Després d'un any de treball, el Pla d'Igualtat redactat per l'Ajuntament de la Pobla es troba quasi a punt per a ser presentat al plenari. El Pla Municipal d'Igualtat és una iniciativa que es marca com a objectiu estudiar les situacions de desigualtat de gènere que es produeixen al municipi i poder actuar per a reduir-les. Es tracta d'un estudi en el qual s'ha analitzat la situació general de tota la localitat. És l'últim pas previ a la presentació al plenari per a la seva aprovació del pla. S'inicia el pla en un estudi més teòric de dades objectives, després se va tindre reunions en associacions, en gent especialment coneixedora de la realitat en igualtat, i també se va tindre reunions en els grups polítics i en totes aquelles persones que han volgut col·laborar. N'hi ha també una enquesta per mitjans digitals i també presencials, i tota aquesta informació al final s'ha recopilat en un document que se presenta avui. Per a la redacció d'aquest esborrany s'ha donat participació i veu a la ciutadania. S'hi ha mantès reunions amb representants veïnals, associacions i trobades sectorials per a conèixer la percepció de la igualtat que es té a la localitat. Un pla que naix des de l'opinió de la gent per a que s'aplica al municipi. L'esborrany va estar presentat al Consell de Participació Ciutadana. La reunió d'avui és importantíssima, que el Consell de Participació Ciutadana d'alguna manera presenti esmenes, suggeriments al pla. És extraordinari perquè al final jo crec que avui en dia les coses funcionen quan són de la ciutadania, quan no les fa una administració de dins cap a fora, sinó que entren de fora cap a dins. Este pla ha estat elaborat per una empresa especialitzada i ha comptat amb la participació d'un equip pluridisciplinari de politòlegs, sociòlegs i agents d'igualtat. Sobre les opinions de la gent s'ha teoritzat i s'ha fet de tres maneres. S'ha fet una investigació sociològica quantitativa, s'ha fet un procés de participació ciutadana i s'ha fet un qüestionari online. Les tres coses es trauen unes conclusions d'elles, després hi ha uns objectius generals, uns específics i una sèrie d'accions a implementar al llarg de 4 anys. Això està molt bé perquè, en teoria, és la majoria d'aquestes coses a suggeriments de la gent, i ara per a la implementació, que esperem que siga un pla que aprove la corporació sencera, doncs la implementació també creguem que queda en mans de la gent en mesures, en iniciatives que participi la ciutadania. El pla tindrà un període de vigència de 4 anys i amb la seva futura aprovació es vol que la Pobla siga un municipi més igualitari que lluite contra el sexisme a tots els àmbits i sectors, des de l'educatiu fins a l'administració. L'aprovació del Pla d'Igualtat el que va permetre és que la regidoria faci les intervencions amb un estudi previ i sistematitzar-les en el temps, perquè també el pla té una cronologia que s'ha de complir. Se faran avaluacions anuals, se farà una avaluació final dels 4 anys que prevé el pla i abarcarà els diferents sectors, des de l'educatiu, indústries, agricultura, el mateix funcionament de l'administració local. Tot això està recollit en el pla i ens permet no oblidar-se de ningú i fer les accions que s'han previst més convenients. Este esborrany va estar presentat al Saló de Plens, amb la presència dels membres del Consell de Participació Ciutadana a una sessió oberta a la ciutadania i associacions.